El cor d'Eòlia va sortir com una assignatura, una assignatura extra que està dintre Eòlia, que és corda musical. És una assignatura que fan els alumnes o exalumnes que els agraden els musicals, que tenen passió pels musicals i que està centrat a fer temes de musical a veus. I per això ens va semblar que era com un bon motiu per presentar-se al càsting del Happy Day, perquè tenim temes així que hi ha solista, que hi ha veus i això, i creiem que podria ser com un bon cor pel programa. El nostre cor no és ben bé un cor on tots són alumnes d'Eòlia, sinó que està format per gent que està estudiant Eòlia actualment, també està format per gent que ha acabat Eòlia fa molt temps, i també gent que simplement s'ha apuntat perquè li agraden els musicals i li agrada cantar en grup i simplement la titja. El cor va començar fa 2 anys, va començar així com aquesta assignatura, que va començar amb uns quants alumnes de l'escola, més exalumnes, i llavors a partir d'aquí s'ha anat renovant, cada any es va renovant, entra gent, surt gent. Estem en un punt que teníem ganes de fer un salt i a part de fer les actuacions que fem una mica a través de l'escola, fer una mica un salt més endavant i presentar-nos un programa. A mi el cor bàsicament m'agrada molt perquè jo, com tots els altres membres suposo, ens agraden els musicals, i és això, que jo per exemple soc exalumne d'Eòlia i et quedes com amb ganes de més, de treballar temes que durant la teva formació no has treballat, de treballar amb gent que té les mateixes aspiracions que tu i això, i realment m'encanta cantar en grup, m'encanta cantar amb els companys i vaja, és la meva passió. I més si són musicals, que és el que m'agrada, de veritat. Som gent que ens agraden els musicals, però que ens veiem com ens atrevim a fer qualsevol cosa. No sé, jo per exemple, en el meu cas, m'atreviria a fer una cançó moderna, com per exemple, no sé, Bruno Mars, Lady Gaga, per què no? Transformar una cançó i fer-la totalment diferent, no sé, d'una nova versió totalment diferent a veus. Jo crec que ens agradaria com experimentar. Clar, són bons musicals, que això ja, que tots ja els coneixem i tot, però jo crec que pot sortir molt bé el tema de fer alguna cosa més diferent i adaptar temes moderns, per què no? Tenim ganes de provar-ho. Nosaltres ens reunim els dimecres de 6 a 8 i assagem. Un assaig normal, no suposo que com qualsevol cor hi ha una miqueta primer d'escalfament de la veu, de preparació, d'escalfament del cos per activar-lo i llavors ens posem en els temes. O bé la setmana anterior hem decidit quins temes prepararíem a la següent classe, o bé en el mateix moment un repertori nou i assagem un cop a la setmana. La idea és que cadascú es treballi un tema a casa i per tenir-lo més avançat i poder millorar-lo. Si tu vens amb la melodia ja presa, a la classe es troben les dinàmiques i ja tot surt i flueix més i ho disfrutes més. Un cop està ja muntada el que és la peça, tenim diferents professors que col·laboren amb el cor, una és una coreògrafa. Jo és que tinc un problema, jo ho intento, però els meus peus de vegades van com volen i fan altres coses, però jo prometo que si entrem al Happy Day m'aprendré les coreos i faré que els meus peus vagin per on han d'anar. I també algú que a vegades no se sabia la coreografia i la intentava salvar com podia, com per exemple jo, ho he de reconèixer, però bueno, l'experiència de que passin aquestes coses a escena, la veritat és que et fan créixer. Nosaltres una funció de tècnica vocal que ens ajuda quan hi ha un tros de la peça que no ens surt, per dificultats i tècniques vocals. També això, també rebem col·laboració d'una professora que ens ajuda a interpretar i a treure totes aquestes emocions que a vegades ens costen de treure perquè les guardem a dins, depèn dels nivells. Hi ha gent que sí que està estudiant aquí teatre musical o art dramàtic i hi ha d'altres que només venim a lo que és l'assignatura del cor. A mi el que més m'agrada de cantar és el poder transmetre, el poder compartir les emocions d'allò que estem interpretant. I penso
que precisament cantar amb el cor es fa més especial tot això perquè comparteixes, no només transmets tu el que vols, sinó que comparteixes amb tots els teus companys, amb tots els membres del cor i es potencien tots aquests sentiments i llavors quan es crea aquesta màgia que penso que el que m'està escoltant és el que li arriba i el que és xulo. Per mi el cor em permet cantar lliurement perquè jo tinc pànic escènic cantant com a solista i en canvi quan estic en cor amb el grup m'acull, em dona suport i és totalment diferent. Ens fem més Em forts. sento més recolzada i me'n van totes les pors. Normalment, quan canto sola, canto millor en castellà o en anglès, perquè sempre he cantat així. Però quan canto en el cor, no sé per què, en català canto millor que quan parlo en català. Llavors, per mi és com una eina molt important pel meu treball i algo que he après al cor i que no he après a les classes. Per exemple, un cop amb la cançó que fèiem de Mormons, els nois, ens van posar el caràcter superbaix i no escoltàvem res de res i bueno, la veritat és que ens va sortir com força bé perquè anàvem tots com molt units, tots ens estàvem escoltant en el moment i bueno, sí, ens ha passat de tot a l'escena. Sister Act és un musical molt conegut i que ens fa molta il·lusió fer i bueno, nosaltres com a bon convent de germanes tenim a la nostra mare superiora que és una mica catxanilles i cada dia comença l'oració d'una manera diferent. Ens fa obrir la missa, el cantoral de missa per unes pàgines una mica suggerents, pàgina 69, ara no sé què, llavors clar, nosaltres hi ha vegades que no sabem ben bé què fer quan ens trobem en aquesta situació. Una mica això, el que és el nostre cor, no? Aquests punts de gràcia que tenim, aquestes situacions que ens hem de posar en diferents papers. Ara som una monja, ara som uns mormons, ara som unes putilles d'una ball party. A mi el que em passa és que com que no sé parlar i cantar en català amb seguretat, de vegades hi ha cançons que haig de falsejar o haig de fer, no és català, haig de fer coses perquè la meva boca no pot. Llavors haig de fer coses rares, però bueno, el cor m'accepta i intento fer el millor possible. Jo vaig ser una de les últimes incorporacions de l'any passat i me'n recordo que vaig entrar cap a final de curs o així, o sigui que ja tenia tot super avançat i vam fer un parell de temes que són els primers que em vaig aprendre i al cap de poc temps hi havia una actuació on cantaríem aquest tema que ens havíem après aquell dia més un altre. I el meu director em va dir, bueno, fes el que puguis, fes el tema que t'has après avui i l'altre ja te l'aprendràs i aquell dia el dia de l'actuació sigui no cantar no facis. I jo, vale, però si me l'aprenc que el puc fer, i ell, bueno, sí. Total, que jo em vaig posar les piles a saco, me'l vaig estudiar molt bé el tema, a l'acorio, em vaig mirar 1000 vídeos, vaig demanar que m'ajudessin i jo, molt decidida, vaig sortir i vaig cantar tot amb tothom.